IB3 presenta... Monstres, a la vida tot té un inici i un final. En aquest cas, doncs, sento molt comunicar que ha arribat la fi de la meva actuació aquí en aquest programa, fantàstic, hem estat molt bé durant aquest temps, aquests minuts que hem compartit amb tots vostès i amb l'equip del programa, però resulta que el meu padrí s'ha passat i aquesta vegada doncs, ens resulta que ha entrat en un pla d'ocupació del govern per a jubilats i pensionistes i li han donat feina a Telefònica Movistar. I fa dies que vol trucar aquí, a la casa, a televisió, a IB3, i ara està disposat a fer-ho. No vull saber què passarà. Jo m'acomiado pel que pugui ser. Adéu-siau. IB3, digueu. Hola, Hola, sí, bon dia. és IB3. Sí, és aquí, digui. A veure, li truco del Departament de Manteniment de Línies Telefòniques de Movistar. Sí, un momentet, per favor. D'acord. Richard Kleiderman, balada per Adeline. IB3, digueu. A veure, és IB3. Sí, això és IB3, digueu. Li truco del Departament de Línies Telefòniques de Manteniment de Movistar. Sí? Li parla l'operador 007, Bon, Trombon. Sí. Le sent. Sí. S'escolta malament, això, Jo la sent bé, i vostè a mi? Ara sí. Miri, estic ocupant una plaça d'un pla d'ocupació del govern per a jubilats i pensionistes. Sí? El motiu és que hem detectat una avaria, una incidència a la seva línia telefònica. I quina incidència ha trobat? Perquè nosaltres, de moment, va bé, aquesta centraleta. No ens arriba un senyal òptim. Que no t'ensenya vostè o nosaltres? A veure, el senyal que ens arriba, el senyal no és prou senyal. M'entén? Pues si vol, si m'espera un momentet en línia, jo el passaré al departament corresponent, que le podran ajudar. No, un moment. Sí. Vostè mateixa potser ens podrà ajudar. Em permet? I té l'amabilitat? Sí, i jo le deixaré nota al que s'encarrega d'això, si és tan amable donant un telèfon de contacte i un nom, per favor. Escolti, el que passarà ara no ho expliqui ningú. Faci atenció als passos. Sí. A veure, resulta que hi ha unes petites partícules enganxades entre el mòdem i l'auricular. Escolti! Està disposada a col·laborar? Sí, clar que sí, per supost. A veure, per tal de desplaçar les partícules malignes, vostè s'ha de posar l'auricular davant de la cara i bufar ben fort quan jo digui 3. Escolti! Sí. Jo li dono 1, 2, 3 i vostè bufa. Sí, d'acord. 1, 2, 3. Fantàstic, senyoreta. Molt bé, un moment. Escolti! Oiga! Sí. Podríem repetir l'operació, però més fort, si us plau. No puc. 1, 2, 3. Bravo! Molt bé, escolti'm. Sí. Em sembla que ho hem aconseguit. A veure, ara va bé. No sé si va bé, però vostè m'ha ajudat a inflar un globus. Moltes gràcies per la seva col·laboració. Sempre que necessiti el nostre servei 007. Bon, carbon. Igualment, que vagi bé. Adéu-siau, guapa!